Després d'acabar el curs escolar i just abans de les vacances, vam començar a notar que la nostra filla doncs, tenia uns comportaments més estranys de lo normal en quant a que anava molt al lavabo, rentava molt les mans, no volia que li toquessin les seves coses. Jo em vaig adonar perquè, bàsicament, o sigui, m'està donant compte que pel meu cap passaven moltes obsessions que jo pensava que de primeres que no era normal i que no era algo habitual. I vaig dir, mira, home, crec que tinc això, m'hauries de portar al metge per a veure què ens diuen i tal. I llavors em van portar al metge i em van dir que sí, que tenia el TOC. Pensa que estàvem parlant de que rentava les mans 60 vegades al dia. I al cap de 5 minuts de rentar-se-les tornava a necessitar tornar-se a rentar. En seguida ens van dir que era un trastorn obsessiu compulsiu de neteja. Es concreta més amb la simetria i la geometria, sobretot. Un exemple, el tema de les sabatilles abans d'anar a dormir, sempre han d'estar doncs, paral·leles, a una distància concreta, i han d'estar ben enquadrades. Li preguntàvem per què et rentes més les mans, per què no em vull donar la mà, no, per exemple, no has... Quan es sentava al sofà o al cotxe, no recolzava l'esquena. Nosaltres li preguntàvem per què era i no ens sabia contestar. Realment ella mateixa no entenia el que li passava. Estava molt sèria, no sé, semblava trista a estones. Sempre ha sigut una persona molt ansiosa i llavors doncs, el TOC deu de ser com una conseqüència de l'ansietat que em van diagnosticar fa temps ja. Les teràpies es diuen que són una teràpia d'exposició, és a dir, tots aquells comportaments que intentava evitar, per exemple, tocar els poms de les portes, perquè creia que estaven contaminats, la teràpia és estar com 6 minuts aguantant un pom de la porta. Aleshores, durant aquests 6 minuts es conversa amb la pacient i se li va preguntant a quin grau d'ansietat estan. Quan tu no fas, quan tens una obsessió però no fas la compulsió, sempre arribaràs a un punt al que tindràs molta ansietat i et sentiràs molt frustrat i després però això baixa. Llavors, aparentment, a la gent el que li fa por és afrontar-se al TOC per aquestes corbes que té l'ansietat. Però bueno, jo penso que tot es pot superar i que això, sobretot, és una cosa que si demanes ajuda es pot fer. La gent es dona compte de que realment no passa res, no passa res per fer aquell comportament i l'ansietat va baixant. Em van ajudar a veure i a entendre que eren moltes compulsions i moltes obsessions que em restaven temps. I llavors doncs, a mi això m'ha ajudat per entendre què és el que em passa pel cap i què és el que faig de manera inconscient moltes vegades. Ella ho va viure d'una forma dura. Perquè nosaltres i els familiars tenim la tendència a renyar-la per aquests comportaments, no? A no entendre per què feia unes coses i a no entendre per què no era capaç de deixar de fer-ho. Sempre he estat com molt oberta a entendre què és el que se'm passa pel cap i com funciona el trastorn. Vull dir que no ha sigut un procés complicat, que diguem. Molta paciència i ser conscient que és una malaltia que pot ser llarga, que no es soluciona d'un dia per l'altre, que encara que un dia pensis que hi ha hagut una millora, després pot tornar a haver-hi un empitjorament, però que amb el temps, doncs, seguint les teràpies, va millorant. Que tinguin paciència, perquè penso que la paciència és molt important per a aquestes coses, perquè són manies que, bueno, poden arribar a semblar absurdes per gent que no té el TOC i que no entén el que és aquest trastorn. Llavors, penso que bueno, seria paciència i sobretot conèixer què és el TOC de veritat. O sigui, no jutjar, sobretot entendre en què consisteix, com funciona i quins símptomes té i com es pot arribar a sentir la persona que el pateix.